crec que podem dir que al llarg de les dècades un dels signes d'identitat, de vitalitat de la ciutat de Barcelona prové i ve de l'esport. Crec que és un dels signes d'identitat de la nostra ciutat que ens ha ajudat al llarg dels anys, de les dècades, a construir el valor de la ciutadania. I per tant, crec que mirant enrere hem de dir que l'esport ha estat molt important i que a través de l'esport a la ciutat de Barcelona han anat sorgint moltes i moltes institucions, entitats i clubs que avui dia són una de les principals riqueses que tenim a la nostra ciutat. A través de l'esport la ciutat de Barcelona s'ha projectat. I també és cert que a més l'esport comença a esdevenir un sector important en el nostre desenvolupament també econòmic, que l'esport genera prosperitat. La pràctica esportiva en l'etapa escolar és fonamental, la cohesió social que generen els barris, l'esport com a mitjà d'integració de la nova diversitat, de la gent que està venint d'arreu del món a la ciutat de Barcelona, tot això ens ho porta l'esport. Per tant, cohesió, salut, educació, valors, crec que és una gran contribució que l'esport fa al projecte de ciutat.